Aquest passat dimecres va tenir lloc a l'Ajuntament de Vilafant, sessió ordinària del nostre ple, una sessió ordinària que inclou el, el punt a l'últim de precs i preguntes. Fem un petit resum del que va donar de sí. Primer punt, lectura i aprovació de l'acte corresponent a la sessió extraordinària del dia 23 de desembre. El segon punt, la informació sobre els decrets d'alcaldia dictats des de la darrera sessió plenària ordinària. I el tercer punt va ser una informació que va donar l'alcaldia. El quart punt va ser l'aprovació inicial de l'ordenança municipal d'instal·lacions exteriors d'edificis. Val a dir que fins ara no hi havia una ordenança que regulava per exemple, les antenes, els extractors de fums o coses com, per exemple, la instal·lació d'aparells d'aire condicionat, que moltes vegades els instal·lem sense preocupar-nos la normativa actual o fins i tot a vegades molestant amb les nostres instal·lacions als veïns. Doncs a partir d'ara s'ha fet aquesta aprovació inicial d'aquesta ordenança municipal d'instal·lacions exteriors a edificis perquè tot això quedi regulat. El punt número 5 era l'aprovació provisional de la modificació de l'ordenança fiscal número 8 per l'increment previst en la taxa del servei de subministrament d'aigua de forma proporcional al consum d'usuaris. Això preveu una puja, una petita puja en el rebut de l'aigua. Va quedar damunt la taula, concretament en la última sessió plenària, perquè l'oposició en bloc va votar-hi en contra. Ara hi ha hagut 9 vots a favor i 4 abstencions que han fet que s'aprovi provisionalment aquesta modificació, doncs que preveu aquest contracte programa que es té amb la reguladora de l'aigua, l'empresa Fisersa, que preveu una inversió anual de 100.000 euros en la xarxa d'aigua de Vilafant per anar millorant aquelles, eh, aquells trams de xarxa que estan eh, d'una forma més deteriorada. Per això aquest petit increment d'uns 12 euros anuals doncs, per cada comptador que es preveu amb aquesta aprovació. El punt número 6, l'aprovació de la rectificació de l'inventari de béns i drets que corresponen a l'Ajuntament de Vilafant, format a efectes del data 1 de gener. S'ha fet aquesta modificació perquè no s'incloi, entre altres, les obres de millora que es van fer en el pavelló municipal, que van ser de 183.000 euros. Això ha fet incrementar el valor del pavelló fins als 2.483.800 euros i s'ha fet aquest canvi. També s'ha donat d'altes cinc ordinadors nous i un piano musical per l'Escola de Música, i val a dir que s'ha de baixar altres ordinadors que aquest, en aquest cas s'aprofitaran per l'espai jove. I com dèiem, el ple va acabar amb els pregs i preguntes. Una mica el resumen del que va donar d'ací si aquesta sessió plenària. Recordin que tot l'àudio d'aquest ple, si es volen escoltar l'àudio i les actes, doncs estan a la plana web de l'Ajuntament de Vilafant. Per tant, qualsevol ciutadà pot anar a descarregar els plens que s'han anat fent els últims anys a casa nostra, Inclús ja el d'aquest dimecres està a la seva disposició a la plana de vilafant.com.